Hola tios, avui estem a un nou vídeo de Fortnite, avui es veurà millor i estic amb mon germà, que és una llàstima que no el pugueu escoltar, però jo l'escolto, vale? Intentarem guanyar la partida, no? Diu vale, per si no l'escolteu no, perquè no l'escolteu. I on caiem, Arnau? Sí, setos? Setos sagrados, jo crec, Anem a setos, jo crec. A guanyar. A guanyar. Mon germà diu que serà molt malo perquè està jugant amb tablet. Però si voleu que faci un vídeo amb ell amb la que ell juga amb Switch i és bo, pues si voleu que faci un vídeo amb ell, pues en faig un i ja està. No vull que el vídeo es faci llarg, es farà llarguíssim. Hi ha un munt de gent, sí. Fusil, jo? A veure... No... Arpon... I poc més, no tinc escopeta, nois. I torneu quan vas. Buf. Bueno, és un fusil blau, nen. Jo surto a l'acció, T'estàs pagant amb algú? Ah, vale. Fusil, sí, i què més? Bueno. Espero que trobis alguna escopeta o alguna cosa, perquè jo no n'he trobat alguna. Ninguna, ni... Bueno, per fi, una. Lila, ai, grisa, però bueno. Vale. Explosivos remotos, venga. Trae para acá. ¿T'estaven ahí, Nino? Vale. Vinc. És bot, vale. Em vull carregar algú, tio. A veure, jo tinc un altre boti. Per si te'l vols prendre l'altre. No te'l prens? A veure, quanta vida estàs? Bueno, exactament. Vale, pues no. Tenia vendes, però clar, per dos de vida. Ah, vale, m'he espantat. Uf. No em digueu per què he deixat la pistola, vale? Si la vols, Arnau. Vale, pilla-la. Me va lag. Bueno, lag no, 70 FPS, és que és raro. 70 FPS. Vale. Si mon germà fa coses rares, li va lag, vale? No pregunteu. Hi ha gent. Vull matar-me algú, tio. Mort? Vale, bueno. Si vols et dono l'escopeta tàctica, Vale. Aquests tios no han sortit de la casa, tio. Espàs. Legendària, més. Espàs. Sí, legendària l'espàs, sí. Bastant guai, això. Zona.
Quin cotxe més lleig que tenen. A veure. Sí, sí. Bueno. Llama? Ah, vale, no, no. No sé, és que estaves cridant allà llama com un boig. Coi? Ostres! Vaya recorregut que t'has fet allà. Superbé. Pesca, pesca, amb l'arpon, sí. A veure. Una altra pistola, tio. A veure, quantes persones queden? 45, una kill, turnou 2, no? 3, ostres. A veure, jo crec que la gent estarà per l'agència Carretes per aquí, eh? A veure si trobem algú. A veure, això, un segon. Vale, hi ha gent! Ai, mare meva. Construeixo com un home amb les cames tortes. A veure. Aquí, per aquí. Anava disparant? A tu? Què fa el boig? Pam! M'encanta. A veure, extorsiono i a veure què me'n diu aquest tio. On està el teu compa? Pues no sé, però tu estàs mort. Vale. Perdó, Arnau, per robar-te la kill. Era un carburó i era bastant malo, com el seu company Midas. Sí, sí, fes-te kills que així almenys arribaràs al platanatge, que està bé. No li digueu noob al meu germà perquè ha començat avui amb iPad i, bueno, pues aquí està. Arnau, té escut, Arnau, te'l tiro, Te l'he tirat com un boig. A veure. Sí, però pilla l'escut que hi ha aquí a la taulada. Vale, està dins de la casa, Mira, a dalt de tot està l'escut. I té un botí. Ah, bueno, no, que tens pescaos. Haurien d'haver caigut a un lloc més... Sí, amb més acció, bàsicament, sí. La paraula perfecta. No pots agafar l'escut? Ah, vale, vale. Perquè si no, estem perduts perquè... Ah, vale, amb el pico posat, doncs clar que no l'agafes. A veure si la guanyem, tio, que... A veure... Està? Està o no?
El pillem, tio. Vale, sí que està. Vale. Espero que es vegi millor aquest vídeo, que l'altre vídeo de Fortnite va ser molt penós, la veritat. Vaig plorar i tot de la pena. Arnau! Què hem de fer? Què hem de fer? Ai, vale, Arnau, vale. Què coi? S'ha tancat la porta de la... Et disparen? Ens disparen? Què diuen? Perdó. Queda l'Scar, vale? I té ganxo? No, no és l'Scar mítica. Una pena, la veritat. Vale. M'agafo aquests minis i a veure si hi ha un fusil millor o algo. No. Anem bé, no? Aquesta partida... No, la lanxa no l'agafis, no, millor no. Bueno, sí, ets un màquina i has pensat molt bé. Almenys... Sí que està, sí, que l'he vist. Coi, a mi no em facis bromes, Aquí hi ha una foguera, no. Fogat, Arnau. Vale. Vamos. Tot recte. Arnau, no. Ara no estem per punts d'experiència, tia. No va. Jo t'espero. Perquè sóc bona persona i bon banano. No. Bueno, pugem per aquí. Els 3 cofres aquí, és veritat. Buah, però anar per terra una mica... Ostres! Arnau, corre, vine. Posa't a... Anna, tira'm-el. Pots tirar amb iPad? No, no? Aneu a la zona ràpid. Hem de marxar. La lanxa... No, la lanxa ara ja no. Per si escolteu un soroll cada minut, cada determinat segon, és el Discord que estem parlant jo i mon germà. A veure... No. Hi ha lanzacohetes, Vale. Els veig, Arnau. Per allà. Sí, la zona. No! Em fotrà de mal... 6 de vida, no, tio. Com ho diu això? Bueno. Per aquí vindran persones,
O per allà, perquè escolto cosetes. Ostres, ostres, s'estan pegant fort, Estan aquí, Vale, te l'has carregat tu, bona. Vale, me'l carrego. Pa! Tot headshots, no sé ni com. L'extorsiono també, perquè així. Vale, bona. Jo de loot també, bueno, vaig bé, sí. Sí, que aquell sembla noob, el company d'aquest que acabem de matar. D'aquests. Bueno, no, de l'últim que m'he matat. Hem de guanyar-la, Hem de guanyar-la. Vale, el bec. Vale. 5-5, lletres àrabes. A veure. Morta, també. Que noob aquell, Ostres, aquí hi ha un munt de coses acumulades, però bueno. Un lanzacohetes, Me'l quedo. No hi havia un fusil blau per aquí? Bueno, m'és igual. Vale, 5 persones, Bueno, nosaltres som 2, però... Vale, queden... Vale. Si ja tinc full materials, tio. Per què pico? Queda't tu. Vale. No, perquè l'he tocat jo. No el matis, Que l'extorsiono un segon. A veure, on estan els seus companys? Vale, bec a un, Tu també, no? O sigui, aquí veus la fletxeta que el marca, no? Encara que no els vegi. Tinc lanzacohetes, No, tranquil? Sí, tranquil. Vaya merda de coet. Perdona que t'ho digui. Construeix torna, cuidado. ¡Vamos! ¡Vamos! Ai, la veritat és que bon vídeo, bona partida i bon duo. Bye, amics.